Per evitar tràmits als veïns que tenen guals permanents en aquest 2010, no caldrà presentar-se a l'Oficina d'Atenció Ciutadana per recollir el distintiu anual. Ara la policia local controlarà els pagaments. Per fer-ho, realitzaran inspeccions al carrer i faran un seguiment informàtic. El pagament de la taxa d'entrada de vehicles a través de la via pública d'aquest any s'haurà de fer entre el proper 15 de febrer i el 15 d'abril. Cal recordar als propietaris de guals que el número identificatiu de la placa s'ha de mantenir ben vigent.